Se va condicionar amb en Jordi Sunyer i amb en Jordi Gonçalvo. Jordi Sunyer, fem una evolució de la primera part del Girona, de la primera part d'aquesta temporada del Girona. Bé, només mirant els números, crec que està tot dit amb aquests 17 punts que obliguen a la segona volta a fer el doble del que s'ha fet a la primera per salvar-se, per arribar als 50. Ha estat una primera volta en què hem tingut diferents partits en què semblava que la proposta de futbol d'en Raül Agné podia reeixir, els partits contra l'Hèrcules, per exemple, contra el Nàstic, bueno, semblava que hi havia la possibilitat que finalment l'equip assimilés d'alguna manera el que volia l'entrenador per al conjunt, però a l'hora de la veritat s'ha demostrat que la cosa no ha funcionat. Els defectes, o alguns dels defectes que havien tingut altres equips d'en Raül, sense criticar personalment en Raül, al contrari, però alguns dels defectes, com per exemple el problema del rendiment a fora de casa, s'han continuat arrossegant. Recordem que dels 48 partits a fora de casa que ha dirigit en Raül Agné al Girona, només n'ha guanyat 4, amb la qual cosa, evidentment, aquest dèficit de punts a fora es nota molt, i vaja, tot aquest conjunt de factors acaba portant això, aquests 17 punts, que ara s'hauran de recuperar d'alguna manera o altra. Gràcies, Jordi. De res. Jordi Gonçalvo. Gonçalvo, digues, sisplau, quina solució vas pel Girona per aquesta segona part de la temporada? Home, en principi, tenir serenor, tenir una certa confiança més amb els resultats que de moment amb el joc, perquè s'ha de sortir de baix i això sempre costa moltíssim, no? Jo crec que s'ha fet un gran massa de la temporada passada, que va ser molt exitosa i que es pensava a tothom que aquesta temporada seria el mateix o més, no? I aquí, doncs, l'exigència pròpia, la pressió, doncs, ha pogut amb aquest Girona, no? I d'aquí que la realitat sigui que el Girona ha de ser molt més competitiu en una categoria que cada any és més complicada i difícil, no? Resultadista vol dir que s'ha de mirar molt la porteria contrària i assegurar molt la part de darrere, no? Això vol dir que a vegades s'haurà de patir molt per guanyar 1-0 o 2-1, però benvingut sigui si això serveix perquè el Girona se salvi. Doncs tot, Jordi, moltíssimes gràcies, eh?